Civil. Casat. Fills. No cap. Professió. Empresari. Si no hagués sigut empresari, què li haguera agradat ser? Jo vaig fer, o vaig començar amb Marina Mercant. Però no sé si m'hagués agradat ser en aquella època quan estudiava, sí, però després ja no sé si... I a lo millor també per la vessant esportista, vostè que de jove sempre ha sigut molt esportista. Bueno, jo crec que en l'aspecte esportista he aconseguit lo màxim que me podia aspirar, que era estar en la selecció espanyola com a delegat, no com a jugador, però almenys vaig estar molts anys en la selecció espanyola.